Benvinguts i benvingudes a l'exposició de Cabatista o Modernitat Burgesa del Museu Alcover. Em dic Irina Cervera, soc la conservadora i educadora del museu i avui us vull ensenyar una petita part d'aquesta casa, que concretament seria la cambra, que a mi és la part que m'agrada més i més especial, que tenim dedicada a la dona burgesa. Em voleu acompanyar? Aquí tenim un dels objectes més interessants que tenim al museu, que és una botilla que va inspirar a fer tota aquesta museografia de la dona burgesa i que evidentment va ser el punt de partida per la creació de l'audiovisual. I aquest vídeo representa una mica què simbolitza aquesta dona encotillada i tot el que hi ha darrere. Con la dulzura lograrás corregirles de las ligeras faltas que hagan. Mira a un buen criado como un amigo desgraciado y si éste envejece en tu casa, debes mantenerla hasta la muerte. Quiero suponerte unida a un hombre de bien y de conveniencias. En conociendo su carácter, procurarás conformarte a sus ideas, siempre que sean razonables. De lo contrario, le harás conocer su error, pero sin enfado y con toda la dulzura posible. Después de un largo trato, conocerás sin duda su genio y su carácter, y te será fácil conducirte con él. Acuérdate que la dulzura es la mejor arma de las mujeres y las únicas que debes emplear. Com ja us he dit, aquest espai està dedicat a la dona burgesa i, evidentment, la dona encotillada és la imatge més representativa de l'ideal feminisme burgès. L'obsessió per tindre aquesta cintura tan primeta i tal era tan important en l'època que fins i tot s'utilitzaven les fotografies, el Photoshop que podríem dir actual, i les cintures es feien més estretes. A poc, aquest aire de modernitat comença a entrar dins de la figura de la dona comença a vestir ja ensenyant una mica les cames, es talla el cabell, la cotilla queda enrere, però no serà fins a l'arribada de l'esport quan la dona troba aquest camí per començar a entrar dins del món dels homes i comença a muntar bicicleta, a esquiar, patinar, nedar, jugar a tenis, tot això que fins aleshores encara era impensable. Mare, quan em traureu la cotilla? M'ofego. Ara no, demà tampoc, ets una dona, ja no ets una nena. Ets una dona i ets una dona. Què és trist, ésser una dona? Et fiquen dintre una cotilla, et fan estar quieta, jo vull jugar. Jo tinc ganes de jugar. Mare, jo no vull ésser una dona. I evidentment en aquest espai no podíem deixar de parlar de Maria Domènech, una alcoverenca activista que dins del món burgès, dins d'aquest feminisme burgès, va intentar reivindicar quina era la figura de la dona i quin era el paper de la dona a la societat. Com vos també sóc dona i vos admiro. Amb unes quantes com vos deixaríem ben sentat el principi de que les dones amb una verdadera educació serien un ser capaç de fer tota classe d'estudis i que se li podria parlar de tot quan parlen les persones que per sàvies passen i no serien aquells sers frívols, joguina de tots els nens. Bueno, i espero que us hagi agradat tant aquest espai com m'agrada a mi i quan poguéssim obrir el museu poguéssim venir ràpid a conèixer més històries i a descobrir molt més sobre aquest món burgès. Però ara, mentrestant, us tanco la porta com va fer la Nora en la seva novel·la de la Casa de Nines. He sido una muñeca grande en esta casa, como fui una muñeca pequeña en casa de papá. Y a su vez los niños han sido mis muñecos. Me divertía que jugaran conmigo y a ellos les divertía verme jugar con ellos. Esto es lo que ha sido nuestro matrimonio.